Vaig a llegir ara poemes del poemari Baix Continu, publicat el 2014. Vaig cap a casa. Casa és un únic lloc entre els innúmers llocs possibles. Una planúria estesa de conreus, amb una serralada sempre blava. Casa és d'on vaig fugir, amb la intenció de veure món i créixer. Casa és anar a Manlleu, a manllevar-me i a buscar el paradís que em crida. Casa és l'espai on sucumbim a les ferides que no tanquen. És on ho tinc tot, on res no em manca. Un poema molt curtet que gairebé semblaria un haiku. Treu-te, treu, treu-me de la boca els foscos pensaments. Cap senyal del front no arriba, no se sap com va la guerra. Les baionetes calades, espesses llances lluentes, fusells, pistoles i pedres, ganivets de tota mena, però l'arma, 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 l'arma blanca i l'arma negra és la paraula que mata, és la paraula que crema.